jo em dedico en la tasca assistencial al diagnòstic de les infeccions respiratòries, la tuberculosi, el diagnòstic microbiològic, i cada dia surten molts dubtes de sobre com tractar, sobre quan s'ha de tractar, sobre si arriba realment el fàrmac. I ja fa uns anys que tenim una línia de recerca oberta amb diferents tipus d'infecció respiratòria per intentar donar solució a aquestes preguntes, i tenim projectes concedits en marxa, i l'oportunitat del SAP ja ens ha de ser poder-li dedicar el temps necessari per posar a punt algunes noves tècniques i per fer redacció de nous projectes i redactar algunes de les publicacions que ja van sortint però en les deshores per finalitzar tot el que ja s'ha fet prèviament. És un projecte molt d'infermeria o de llevadora, però sí que és un assaig clínic arrel de que hem desenvolupat un dispositiu per aplicar calor local a nivell lumbar i suprapúbic durant el treball de part, durant l'inici del treball de part, perquè moltes dones opten per l'epidural, no? Aleshores, és una necessitat que ha sorgit del dia a dia, aquest cinturó. Ens ho manegàvem d'una manera molt més simple i al final, a vegades, d'una forma a una cosa que t'has inventat, doncs vam crear aquest cinturó, l'hem protegit, i arrel de protegir-lo, doncs ara estem fent l'assaig clínic. Això és feina de reunions, i d'aquí és on el SAPI ens hauria de donar una mica més de temps, perquè ara és tot a nivell d'horaris fora de la feina, a les nits fent cinturons, literalment cosint, vull dir que tot això és molt de temps, i esperem que el SAPI ens hi doni una mica d'aire. El Sapiens per mi suposarà crec, un canvi, perquè la poca recerca que estem fent al servei o que jo estic fent personalment no tenim massa temps ni espai físicament, diguem, per poder portar-la a terme, i realment poder disposar d'unes hores fixes a la setmana que tu puguis reunir-te amb qui vulguis, tenir temps per revisar la literatura i començar una miqueta els primers passos, perquè nosaltres no tenim cap projecte realment d'aquest perfil. Estem fent col·laboracions amb l'empresa, però no assajos promoguts per nosaltres no en tenim cap, i crec que per nosaltres serà un moment, un canvi bastant radical pel servei.